Del 10 al 13 d'agost als Jardins del Molí de Besalú i del 16 al 24 d'agost a la Ciutadella de Roses tornarà el Festival Nits de Circ, un esdeveniment que comptarà amb la presència dels millors artistes de circ nacionals i internacionals. Gràcies a menys restriccions que les que teníem l'any passat a nivell de mobilitat d'artistes, això ens ha permès que no només poséssim el focus sobre Europa Occidental, sinó que enguany, com veureu ara al presentar les atraccions, tinguem artistes doncs, de països tan exòtics com Xile, Vietnam o el Kazakhstan. El projecte va ser ideat l'any 2014, però no va ser fins l'any passat quan va poder materialitzar-se. És una activitat festiva, cultural, que creiem que a més té un enorme valor afegit amb tota l'oferta lúdica del municipi. En aquest sentit, doncs, històricament, un dels objectius de Roses és més enllà de l'oferta paisatgística i de platja, que evidentment és un dels nostres grans atractius, doncs hem de saber-ho complementar i esdeveniments com aquests doncs, ajuden enormement a l'hora de poder fer aquesta complementació, com dic, amb aquest valor afegit i per tant doncs, tot això fa que, en fi, genera la combinació perfecta per poder dir que de ben segur aquesta segona edició serà tan exitosa com la primera per totes les parts. Per aquesta segona edició de Nits de Circ s'ha dissenyat un gran nombre d'espectacles que només es podran veure en aquest festival, ja que encara no s'han estrenat en cap altre lloc del planeta. I és a dir que durant tota aquesta setmana, qui vulgui comprar les entrades per Nits de Circ, fins diumenge aquest a les 23:59, doncs tindran 5 euros de descompte per entrada per haver estat espectadors doncs, previsors. I aquesta és una promoció oberta a tothom. Ja acabo, però només dues coses per tancar. D'una és que una de les novetats d'enguany també... Una experiència que des de l'Ajuntament de Roses i el de Besalú es valora molt positivament. Per nosaltres col·locar-nos i posicionar-nos arreu del món com a destí turístic en un emplaçament com la Ciutadella i que el fet de que qui vingui conegui també la Ciutadella i el boca a orella faci fer conèixer que també tenim un destí de patrimoni important, per nosaltres doncs és una satisfacció. Podem diversificar i podem obrir els segments turístics i podem oferir, gràcies a la feina que fa en Genís i el seu equip, torno a dir-ho, un altre tipus de turisme cap a la vila. El fet de Circusland, el fet de Nits de Circ, l'any passat, ens va portar molta gent de la comarca que s'apropava a la vila de Besalú, que potser no s'apropaven perquè el tenen més conegut, però vam descobrir la vila de nit, que la nostra vila de nit té un encant molt, molt peculiar i tot gràcies a activitats d'aquest tipus. Nits de Circ comptarà amb una graderia circular amb una pista concèntrica amb 1.330 butaques. Enguany, amb la possibilitat de poder vendre totes les localitats gràcies a l'eliminació de les restriccions de la pandèmia.